Thank you.
perquè es queixen d'anar tan i tan cansats que no tenen la mitja hora del pati per descansar. Home, t'imagines fer tot un dia a l'escola sense anar al pati? Seria horrorós. Per què? No poder sortir a jugar, ni a córrer, ni anar al lavabo. Això no és el més important de l'hora del pati. Ah, no? Què va? Què era el més important per tu, doncs? Per mi? Acabava la classe. Tots els meus companys sortien corrents. Jo sempre era el primer de sortir. Doncs jo no, jo m'ho prenia tranquil·lament. Pitjor per tu. Que no. Que sí, que el pati només durava 1.800 segons. Tic-tac, tic-tac. Jo desava els llibres, guardava els llapisos un a un dins el primer, tancava l'escriptori, agafava la motxilla, l'obria, ficava la mà i... I què? I em treia el tresor més preuat. El bocata! Ah, el bocata. De què te'l feien a tu? Llavors, sortia del pati, me n'anava tota sola a un racó, seia... Pots afanyar una mica, sisplau, és que ens està començant a agafar ganes, saps? Tic-tac-tic-tac-tic-tac. Obria la bossa de plàstic... Va! I em treia un bocatet llargut, amorosament embolcallat, amb la fe de cuina i... I et menjaves el bocata, que era de... No. El deixava delicadament a un costat... No. Regava la bossa de plàstic, sí, i me la ficava a la butxaca. Llavors agafava el paquetet i començava a desembolcallar-lo a poc a poc, a poc a poc. I a poc tot l'aire se n'anava obrint d'aquella olor tan... tan suau, tan... tan delicada. De què era el bocata? De pernil? De fuet? De truita? De calamars? Estimada amiga meva, no has de fer cas del que et diuen. No t'estimen. Et menyspreen i sovint de tu se'n riuen. Però ets la perla del bocata, el tresor de l'esposa, rosa i blanca, ben tallada, gran plaer al paladar. Una endevinalla, eh? Però ets la perla del bocata, el tresor de l'esposa, rosa i blanca, ben tallada, gran plaer al paladar. Ja, rosa i blanca, ben tallada, gran plaer, jo tinc què? No, no ho sé. Para! O mare! Va, home, va, nois!